Per escriure el nostre relat necessitarem una esposa desconfiada, un detectiu privat, una fotografia de Bobby Fischer, 3 sodes, un buit gris metal·litzat, un motel, una Nikon, un búfal i un Smith & Wesson. L'esposa desconfiada la trobem al despatx de Lew Hammett. La senyora Lloyd, una bellesa que frega els 40, sospita que el seu marit l'enganya. El detectiu l'escolta, diligent, i quan es cansa de contemplar l'escot abismal i el collar de perles, dirigeix la mirada a la fotografia dedicada d'un Bobby Fischer cavilós davant del tauler, Campionat de Reykjavik 1972. Les trifulgues sempre són més emocionants en els escacs que en la vida real, perquè ara haurà de seguir el senyor Lloyd, enxampar-lo un ple d'adulteri i fer-li unes fotos compromeses. Un avorriment d'encàrrec, però li s'ha de guanyar les garrofes. A la tarda, Hammett és a l'Spades, al bar que hi ha davant de les oficines de Lloyd. Ja s'ha pres 3 sodes i tots el miren desconfiats. Els abstemis són mal vistos en aquest antre. Però ell no és abstemi, està de servei. El seu home apareix a les 5 en punt, conduint un buit gris metal·litzat. El Dodge tornat de Hammett el segueix amb discreció professional. Els 2 cotxes recorren carrers i avingudes i surten de la ciutat. En una carretera secundària, el buit s'atura en un motel. Hammett espera els 10 minuts preceptius. Els prolegòmens al coit són poc fotogènics. Suborna el noi de recepció i força la porta de l'habitació amb sigil. És un manetes. En la penombra, els 2 cossos ja s'han acoblat. Hammett treu la Nikon de la butxaca. La dona xiscla. Lloyd esbufega com un búfal, però Hammett s'adona de la inoportunitat de la comparació quan veu que sota les natges de Lloyd qui celebra amb gemecs les embranzides és la senyora Hammett. En rigor, és el detectiu qui sembla un búfal. Balabanyam. Lew Hammett renega. La Nikon torna a la butxaca i aquí apareix l'últim element que necessitàvem per escriure el nostre relat. Un Smith & Wesson del calibre 38.